els mausoleus romans, les termes de Mura, Marc Cornelius Negrinus, el Molló del Pla de l'Arc, tot són part del nostre passat romà, que conformen una de les meravelles de Llíria. Per això jo defense l'Edeta romana. Jo lluite per recuperar els nostres orígens, tant a nivell gastronòmic, cultural, com sobretot en la manera de viure. Per tant, l'Edeta romana el que té que fer és tornar a recuperar aquesta importància vital que tenia en la seva època. Nosaltres defensem l'Edeta romana. El Fort de Cati defensa l'Edeta romana. Nosaltres, el grup de percussió d'Eta de l'Ams, defenem l'Edeta romana com a meravella lliriana. Llíria, l'antiga Edeta, és una de les principals ciutats del territori valencià en època romana. Cal posar en valor i defensar les seues termes romanes, un dels monuments més singulars a nivell d'arquitectura romana de tota la Hispània d'època imperial. Ens trobem a l'escenari del Teatre de la Unió Musical de Llíria, just damunt d'una calçada romana que dona accés als mausoleus romans que linden el nostre teatre. Ací palpiten molts dies a l'any música i arqueologia. Música de la mà de la Unió Musical de Llíria i les seues agrupacions i arqueologia de l'Edeta romana en les seves manifestacions com són les termes i els mausoleus. Un maridatge imprescindible per al progrés del nostre poble. La Unió vota l'Edeta romana. El Col·legi Unió Musical dona el seu suport a l'Edeta romana.